Lo de la Muy Leal Ciudad de Olot, la veritat és que ho vaig mirar l'endemà mateix, però després vaig pensar que no sé si en aquest moment la ciutat entendrà. També tinc a sobre el tema de l'escut d'Olot, que nosaltres som pràcticament l'única ciutat de... L'únic, perdoni, l'únic municipi de la Garrotxa que no el tenim normalitzat, com marquen les normes heràldiques, i també tinc el projecte allà a sobre, però quan vam entrar en tot el tema de la Covid vaig pensar que no sé si tothom entendrà que en aquests moments ens dediquem a canviar els escuts i a treure els títols de la Muy Leal Ciudad i tot plegat. I sincerament, senyora Roca, ho he aparcat. És a dir, no és que no estiguem disposats a parlar-ne, sinó que senzillament ens sembla que no, en plena situació de que la gent, en fi, confinada a casa seva i tot plegat, el missatge que dones com a ajuntament dedicant-te a treure un títol de fa 100 anys, doncs a vegades són coses que no tothom, potser no és el moment més adequat. Deixi que ho acabi resumint d'aquesta manera, però me'n vaig preocupar l'endemà mateix.